Som Clara Soler I jo sóc la Gemma Moray i som les fundadores de Caram Caram. Tenim una empresa on ens dediquem el 80% del nostre temps a crear sinergies territorials entre empreses del sector i productors agroalimentaris. doncs recorrent molt el territori, dedicant temps a descobrir, a ser curioses i a observar el que tenim. I després també crec que som molt creatives en aquest sentit i el fet d'ajuntar-nos amb altra gent ens suma en el poder crear experiències amb més valor. Actualment el nostre client és local, realment treballem per empreses locals, treballem per fires locals, per administracions públiques, però la nostra aspiració de cara al 2025 és anar com la regió mundial de la gastronomia, no? Un públic més internacional per apropar Catalunya al plat d'una forma divertida, dinàmica i sobretot molt territorial. Aleshores busquem des de treballar pel sector mais, agències de viatge i una mica combinar aquest 50-50 de la nostra essència però també ensenyar-la al món. Hola, mira, bon dia. El meu nom és Pepi Milà i sóc una de les propietàries de Masia Can Roda. Estem ubicats a Martorelles i que nosaltres fem vins des de l'any 2010. Som un celler ecològic en què, a part de fer els nostres vins, ens hem dirigit també molt cap a l'enoturisme, cap a poder promocionar o poder explicar el que és el nostre projecte dins la denominació d'origen Alella. Nosaltres volem donar un valor d'hospitalitat, de vindre a conèixer el que és la nostra masia, el nostre celler, i de que intentem fer les coses, som ecològics, amb la millor familiaritat possible. Vull dir, anant a buscar tots els nostres productes de proximitat i poder donar una idea de familiaritat, que és la que tenim en el nostre celler. Soc la Maria Clarella, directora de Congressos i Esdeveniments de UAB Campus. Doncs et diria que gairebé aquest és el punt clau i és el més complicat de tot plegat, la convivència entre els usuaris habituals de la universitat i els usuaris d'aquests diferents productes. Et diria que ho treballem primer, hem crescut gradualment, per tant ho hem pogut anar incorporant a poquet, i segona, marcant, delimitant molt bé les línies i sobretot posant-hi molt bona voluntat i amb una aposta clara de l'equip de govern que vol jugar en això, vol entrar en el joc i, per tant, delimita aquestes línies i entre tots intentem fer allò que es diu en castellà el encaje de bolillos. Me llamo Fátima Vila y soy una de las directoras de la agencia Nora y Pierre Content Lab. Es una consultora en marketing y contenido, en la que ayudamos a las pequeñas y medianas empresas, también a grandes, pero muchas pequeñas y medianas empresas, a encontrar su voz, su relato en un entorno competitivo y saber encontrar esa parte que les hace únicas y que les ayuda luego a constituir su estrategia. El marketing turístico está en un momento realmente de inflexión, ¿no? Hemos estado muchos años trabajando en cantidad, en atraer, atracción, cantidad, en sumar, y nos estamos dando cuenta que el camino, bueno, de hecho hay instituciones, ¿no?, que llevan por delante de en todo esto, que el camino tiene más que ver con la calidad, con el cuidado, con la atención personalizada, con la creación de productos competitivos, pero que sean capaces de atender a segmentos no necesariamente masivos, que con la cantidad, ¿no? Y este paso hacia la calidad y la cantidad no solamente tiene que ver con que el turista de calidad pueda dejar más dinero en el territorio, tiene que ver sobre todo con la sostenibilidad. Es decir, estamos superando ya el paradigma del turismo de masas, por lo tanto estamos en un momento fascinante de la industria turística, del marketing turístico, en el que sin lugar a dudas la estrategia tiene una parte fundamental.